I aquí podeu veure el Pino de l'Escobón. És un pi que té 400 anys. És molt xulo, molt maco. Mira que és maco. I aquí, això d'aquí està al costat del pi. Del Pino de l'Escobón. No, això d'aquí, fixeu-vos que és un riu sec. Això, segurament, antigament, quan hi havia més neu a les muntanyes... Antigament tampoc... Sí, quan hi havia... Bueno, els anys que hi ha molta neu, perquè no hi ha neu. Exacte. Els anys que hi ha molta neu, això d'aquí hauria baixar la neu, l'aigua del degel. Per què rius? Linares de Mora, 233 habitants i situat a 1.311 metres d'alçada. A més de la seva interessant disposició medieval dels seus carrers, és admirar l'església parroquial, construïda al segle XVIII i dedicada a la Immaculada. És considerada un gran exemple dels temples construïts d'estil barroc a Terol. Un dels detalls que fan de Linares de Mora un lloc únic és el color clar de les seves cases emblanquinades que contrasta amb les teules de teula àrab vermella. El poble està coronat pel castell, actualment de propietat privada, i en estat ruïnós. Com la majoria dels pobles que hem visitat, també forma part de l'itinerari del Camí del Cid. El seu conjunt urbà va ser declarat Conjunt Històric Artístic i Bé d'Interès Cultural el 2004. L'ermita de Santa Anna és d'estil barroc i del segle XVII. La construcció és de maçoneria revocada i el cos és d'una sola nau amb 5 trams.
acabem d'arribar a Linares de Mora i aquí davant tinc un safareig que ara l'ensenyaré i anem a veure una miqueta el poble. Algunes construccions públiques d'interès són les dues fonts situades al costat del portal Bajo, amb un abeuador, i l'altre a l'interior del safareig. Totes dues daten del 1713. Aquí tenim la Fuente de los Cuatro Caños. És molt maco aquest poble, eh? Sí, també. Sí. Des de fora veia molt. Sí, les fotos que han fet per fora, Sí. molt xulo. For days to come, I close the blinds and carry on. I'm not afraid to stay away. What comes around can stay unfound. Dic que és com aquests carrerons, és com molt acollidor. Sí, molt familiar. Sí, molt acollidor, les cases. Sí, Molt juntes. sí. Molt maco. Just leave me be, don't ask me why. Behind these walls, no one talks, and tears will freeze are left to dry. L'església de Linares de Mora i llavors el campanar que el tenen separat. La torre campanar també és barroca i curiosament es va construir amb anterioritat a l'església, el 1757. The moonlit sky that never lies is what I need to get me by. Safe and lonely. I continuem sense veure ni una ànima. I aquí estem davant de la Fuente de los Tres Caños, a Fuentes de Rubielos. Arribem al petit poble de Fuentes de Rubielos amb 156 habitants. Situada a la plaça Major, davant de l'Ajuntament, és un edifici barroc del segle XVII, construït amb maçoneria i amb 3 naus. Sí, però deia 4 quilòmetres, però això es fa molt llarg, no? 4 quilòmetres així a poc a poc, Oh. és lluny. Ah, no? Mira, qui ho diu? Conills. Quina Quina informació, no? Bueno, doncs és la santa que vulguis.
Situada dalt d'un penya-segat amb unes vistes espectaculars, trobem les restes de l'ermita de Santa Isabel, construïda al voltant dels segles XVI i XVII. És un temple d'una sola nau dividida d'uns 14 metres de llarg per gairebé 7 metres d'amplada. El sol es pondrà darrere les muntanyes, tenyint el cel de colors daurats, mentre respira la calma. Les seves pedres es vesteixen d'una llum càlida, gairebé màgica, com si l'ermita s'acomiadés pausadament del dia i de nosaltres.